Als seus 66 anys veu el futbol des de la distància que separa la gespa de les grades. Toni Arabí, el futbolista més important de la història d'Eivissa, viurà en directe el partit més gran que mai s'ha disputat a l'illa. És un esdeveniment que aquí que pels eivissencs és únic i que és d'agrair que puguem veure un partit aquí amb el Barça. El Rafaler va jugar 8 temporades a primera amb l'Espanyol, del qual va arribar a ser el capità. A moda d'anècdota, el seu nom aparegué a la portada del primer número del diari Esport. És un dels poquíssims eivissencs que saben el que és jugar contra el Barça. Enfrontar-se en el Barça és una cosa única. La primera vegada vaig sortir al camp i vaig aixecar la vista per mirar allí tota la grada, tota la gent que hi havia, i amb això t'impressiona. Llavors intentes aïllar-te i quan comença el joc ja només està centrat en el joc. I tot i jugar de lateral esquerra, fins i tot va fer-li un gol als blaugranes. Al Barça li vaig marcar un gol a Sarrià, que, bueno, un derbi allí que eren molt disputats. Són gols que ho recordes tota la vida. Un derbi sempre ha estat un derbi, però era en altres temps. Que ens veiem cada dia i que fins i tot els que érem solters del Barça i de l'Espanyol, no tots, alguns, dinàvem cada dia al mateix lloc i vull dir que ens veiem cada dia. 3 dècades després de la seva retirada, viu tranquil a l'illa i treballa pel Sant Rafel. Ara podrà rememorar a casa seva els seus duels contra el Barça. A més, somia amb una UD que segueixi les seves passes i arribi a jugar a primera. A mi m'il·lusiona. M'il·lusiona igual com m'il·lusiona, jo crec que com a molta de gent aquí d'Eivissa. I entonces, ojalá.